Fira de Viladecans ja la tenim com una fira amiga perquè hem vingut. Ja és la quarta vegada? Sí, em sembla que sí. Sí, és la quarta vegada que venim. La quarta vegada que venim, ja. Sí. Aquest any estrenarem un infantil que es diu L'estrella que volia tenir cua, que és un conte del Jaume Cela, i estem treballant amb això. Sí, a veure, no... Tampoc és que sapiguem gaire de teatre, però bueno, el que porten a mi ja m'agrada. Sí, és molt variat, sempre tens molta opció, alguna cosa de dansa, de circ, hi ha coses més professionals, coses més amateurs, està bé, s'agrada. Perquè s'acabi el Festival de Teatre al carrer Viladecans continua en peu. Centenars de persones estan gaudint ara mateix de l'espectacle piromusical que posarà fi a aquesta 25a edició del Teatre al carrer de Viladecans.